Tio, he tornat a perdre, macho. És que els de la màquina són superbons. Bueno, vaig a mirar el WhatsApp. Ai, és veritat, que els meus amics volien quedar per a dinar. Vale, doncs vaig a mirar per internet algun restaurant que estiga bé. Mira, este. Té bona pinta. Vaig a cridar a veure si tenen lloc. Bon dia, Special Pizza? Sí, Special Pizza, dígame. És que volia reservar una taula per a 4. ¿Per a 4? ¿A quina hora? Ja a les 2. A les 2? No, a la 1:30. Vale, pues a la 1:30 podria anar jo, vale. Vale, la taula 10. Vale, adeu. Vale, vaig a cridar els amics a veure si volen. No t'he fet un canyo. Oh, mira, el Sergi. Digues, Sergi. Ah, mira, no és Sergi. Hola, Sergi. Ei, xics, se'n recordeu ese dia que volíeu anar a dinar a un restaurant? Ah, sí, me'n recorde. Sí, jo també me'n recorde. Ah, sí. Doncs he vist un restaurant que està prou bé, per internet. Special Pizza o Pizza Especial es deia, no me'n recorde ara, i per si volíeu anar. Val, per mi bé. Val, perfecte. A quina hora? A la 1:30 he reservat. Quedem a la 1 en el cantó de la Falla. Val, ara vaig. Val, jo també vaig al màxim. Val. Jo ja estic així, Vale, doncs a la 1 es vegem, val? Vinga, adeu. Què us passa? Ens hem menjat una pizza i estava fastigosa. I a ella li fa molt de mal la panxa. Val, a veure. Prende aquestes pastilles 3 dies cada 12 hores. Pren-te'n una ara. Després examinarem el vostre estómac al laboratori. Tanca la porta. Sergi, estàs bé? Sí. Sí, no, la recepta és gratuïta. No m'ho puc creure, xics. Ens havien enverinat. En sèrio? Sí, mireu. No, és broma. Ens han enverinat? S'han enverinat, vaig a cridar a la policia. Crida la policia, per favor. Això no em pareix bé. Diga, crida't a la policia local. Cridava perquè ens han enverinat en una pizzeria. ¿Que vos han enverinat? En una pizzeria? Quina pizzeria és? Special Pizza. Val, doncs ara anem. Jo vaig a la pizzeria Special Pizza. Els anem a detindre amb la vostra ajuda també. I bueno, ara ens connectem amb vosaltres allí, val? Adeu. ¡Mira, Poli, están allá! ¡Vámonos! Poseu a este! No! Ja és ¡No les poséis! Les mans, poseu al cambrer. ¡No, por favor! ¡No! ¡Por favor! ¡Tengo 2 hijos!
Y a mí ya me cuentas. Eso es envenenado a un chaval. Tu metge, en serio? Quant de temps passarem en la càrcel? No digues que molt, per favor. Uns quants anys. Vinga. Mama. Tomàs.